presentando, hay mucha gente que queremos saber. Començant, però de fet per no dir amb el president Arrai ni la seu del districte de l'Eixample, d'on et cabuda. Les dues principals diagonals de la ciutat, també la vinguda diagonal, bastant clara, veient el flanc de la zona que veuen vostès. Per tant, podeu veure amb aquest color una mica més fort, sobretot que ha de ser molt central dintre la ciutat, és una idea prou clara i que ha estat sempre... És un document que a nosaltres ens agrada definir-lo com el full de ruta del que hem de fer a partir d'ara amb la plaça de les Glòries. Amb el planejament aprovat, aquest document ens ha de servir per saber com hem d'anar desenvolupant tots i cada un dels equipaments, com han de ser els habitatges que volem fer, com hem d'anar preveient tots els mecanismes de participació, és a dir, exactament això, un full de ruta sobre el desenvolupament posterior de tot el que ha de venir després d'aquest inici d'aquesta aprovació que tindrà lloc a l'Ajuntament a final del mes de març.